Jo, a la vista del que ha succeït, és veritat que el que s'ha de fer és, en tot cas, blindar la immersió lingüística a Catalunya, blindar-la. En segon lloc, garantir les competències dels nostres alumnes amb les dues llengües, amb català i amb castellà, i a més, com a mínim, una tercera llengua quan acabin la seva etapa educativa. I molt important, que aquest acord que ha de modificar l'acord del 98 tingui com a mínim el mateix consens de país social, educatiu, cultural, polític que tenia el de l'any 98. Perquè si alguna cosa ens ha destacat ha sigut que això ha sigut un acord de país, un gran consens de país, i en aquesta defensa del català hi hem de ser tots. Per tant, aquest acord ha de tenir com a mínim el mateix consens que tenia el de l'any 98. I per això entenc aquesta aturada. I ara hem de fer que tothom s'assumi en aquest acord i modificar-lo i perfectir-lo. En principi, les reaccions entenc que són fonamentades. No vull pensar que ningú reacciona infundadament. Per tant, davant d'unes reaccions, a més de persones de l'entorn, de la defensa de la immersió, sinó si han sentit reflectides prou bé, és importantíssim aturar i que se'n sentin de reflectides, perquè, reitero, la fortalesa d'aquest consens era que era un acord de país. I això, de fet, n'hem fet bandera arreu on hem anat i ha de continuar sent així. Però és que la taula de diàleg no anava del català ni va de Rodalies. La taula de diàleg va de la qüestió política que està travessant Catalunya per trobar una solució. Per parlar del català i per parlar de Rodalies i per parlar de les transferències de les taxes judicials hi ha les bilaterals. Per tant, no podem desvirtuar nosaltres mateixos el contingut de la taula de diàleg. La taula de diàleg és per parlar de la situació política i donar una solució política a una reivindicació política de Catalunya. La situació del català de justícia és dolenta i baixant, i anant a pitjor. Perquè estem parlant, i m'ho apunto tots els percentatges per dir-los bé, Barcelona ciutat un 5,5, Tarragona un 3,9, Ebre, Terres de l'Ebre, un 1,1. Això és alarmant, perquè això és anecdòtic. Per tant, estem passant a la categoria d'anècdota la llengua pròpia de Catalunya, a dins el marc de la justícia. Això obliga a una reacció immediata. I ja els hi puc avançar algunes de les mesures que estem treballant. En primer lloc, si nosaltres demanem als jutges que facin sentències en català, ens hem d'imposar als agents que operem a la justícia, advocats, procuradors i persones, ciutadania, que defensem el poder fer-ho amb la nostra llengua. Per això, des del departament diem que parlar català de justícia és garantir el dret a la tutela judicial efectiva. Volem que qui vulgui dirigir-se a la justícia en castellà ho faci en castellà. Volem que qui se sent més còmode parlar en català ho pugui fer en català, perquè estem parlant del respecte al seu dret a la tutela judicial efectiva. Si m'és més fàcil fer-ho en català, em defensaré millor. Per tant, és un dret a respectar. I en base a aquesta premissa, hem de donar totes les eines documentals, per exemple, formularis actualitzats, català jurídic, fer incidència en els operadors de què facin els escrits en català. Sabeu que hem signat el compendium, que entrarà en vigència el dia 8 d'abril. Aquí hi ha, des d'advocats a registradors, passant per notaris o graduats socials, que dipositen allà els seus documents en català perquè puguin ser emprats pels professionals. Per tant, és una eina més, el servei de tenir accessibilitat fàcil a documentació en català per poder treballar als jutjats. I tenim un repte que és també a les universitats. A les universitats molts manuals estan en castellà. Hem de veure com fem per abonar, per pagar edicions en català dels manuals, perquè el llenguatge jurídic en castellà a vegades no té res a veure amb català i hem de donar aquesta facilitat a estudiar també en català, per tant, des dels manuals, des de l'ensenyament a les universitats. I això ho sistematitzarem de manera fàcil a la web del departament, perquè tothom estigui permanentment actualitzat de l'últim formulari i de l'últim canvi de llei que estigui en català. Cal que es tradueixi el BOE en català. Si no, no es poden fer sentències esmentant legislació vigent en català si no estan traduïdes oficialment. Sí, hi hem parlat, i bueno, la ministra el dia de la reunió que va venir a Catalunya va manifestar-se amb les mateixes línies que el president Sánchez, no? De dir no es tocarà. Però això jo ho he manifestat des del minut zero dels indults, és a dir, amb els indults ja es van despentinar prou, no es despentinaran més. L'any que ve, l'any 23, hi ha eleccions municipals. No tocaran una coma de res.
i això ens ho hem de poder dir. Per tant, quan anem a demanar amnistia i autodeterminació, és anar a fer un brindis al sol. Les aliances són el fruit de cada moment i de cada conjuntura. I llavors el que hi ha d'haver és un plantejament. El PSC és una força que és la primera força al país, ara mateix. I de fet l'Esquerra ja està pactant a Madrid. I, vull dir, no sé, per això us dic, no? Si el 52% no existeix, el que no farem nosaltres és autoexcloure'ns del terreny de joc, que és el que voldrien els nostres rivals polítics. Perquè això ara ja va de rivalitats polítiques. Per tant, hem de jugar la mateixa partida que juga tothom. Ja li dic, o sigui, nosaltres jugarem les mateixes regles que tothom. I està clar que qui està pactant amb el PSOE és Esquerra, a Madrid, que és el mateix que va apretar el botó del 155. Per tant, entenc que això ja no és una condició. No? Doncs aquestes regles també les aplicaria al meu partit. No vull jugar amb regles diferents. Més ben dit, no vull que se m'imposin regles diferents, perquè és el que es pretén fer. Jo crec que l'independentisme té un pecat original, que és la manca d'unitat. I quan dic original, vull dir original del minut zero. I aquesta manca d'unitat ens està portant on ens està portant. Per tant, amb Pau Juvillà s'ha fet el que s'ha fet, però de forma unilateral, pràcticament, sense suport. Si es volia desobeir, s'havia d'anar a la una, no? Per tant, és evident que el 52% independentista són els pares. Per tant, no ens podem prendre decisions unilaterals o de partit si no hi ha el suport de tothom. En la mesura que seguim desunits, no podem fer front a l'embat amb garanties. I això és el que jo reivindico. L'error matriu és carregar-se la presumpció d'innocència a través d'aquestes esmenes als reglaments, perquè això dona portes obertes a qualsevol discrecionalitat. No, clar que no. No. Laura Borràs hauria d'esperar a tenir una sentència, un cop aquesta sentència, fruit d'un judici contradictori, que vol dir amb capacitat de defensa, amb proves i amb una sentència motivada, congruent i fonamentada, se l'hauria de resoldre, si és d'absolució, d'acord, i si és contrària, a complir previs tots els recursos possibles, que és garantir el dret de defensa, i quan hi hagi una sentència ferma, actuar en conseqüència. Però perquè m'han obert una causa, perquè jo mateix he fet un esforç que el fa ser una gesticulació política, perquè va d'això, modificar el reglament del Parlament amb aquesta barbaritat, i amb aquesta barbaritat que s'ha reiterat amb altres supòsits. O sigui, la presumpció d'innocència amb uns tribunals com els que tenim, a altes instàncies, s'ha de preservar. Però no només per això, sinó perquè estem en una democràcia. I aquí estem dient que tothom és culpable fins que es demostri el contrari, quan és just al revés. Tothom és innocent. Per tant, si tothom és innocent fins que es demostri el contrari, ningú ha de dimitir per un tema d'aquests. Perquè, reitero, és molt fàcil que t'obrin causes. Si ho considereu oportú, sí. Si ho considereu oportú, sí. Ara, el titular no és si ho considereu lògic que no s'hi presenti. No, perquè jo estic posant-ho en un marc de defensa d'interessos de la persona. És que, clar, quan s'hi juga una persona, si juga el que s'hi juga, és ella la que té dret a prendre les decisions i segur que no les prendrà pensant que la perjudica, ni per postureig. Per tant, si ho considera oportú, que no s'hi presenti. La senyora Reguant va fer el mateix, no va declarar, ho devia considerar necessari. Doncs, perfecte. Els congressos que són debat no són element d'interferència si s'hi va amb els deures fets. Per tant, un congrés es pot plantejar sempre que hi hagi doncs, un acord d'endreça, o de reformulació, o de replantejament de temes, no? Que de fet per això es fan congressos, i es fixen cada dos anys per replantejar postures, estratègies, lideratges, etc. Per tant, si hi ha acord, és obvi que el tema toca per estatuts. Per tant, s'ha de fer, i s'ha de fer amb acord, i amb un partit polític i cap tothom. Hi ha una endreça diferent, jo crec que ara el partit no està per donar resposta a la realitat que tenim. O sigui, nosaltres com a partit, quan ens vam fer aquest congrés, o quan ens vam fundar, diguéssim, doncs teníem un 1 d'octubre acabat de passar, teníem gent a la presó, i teníem un govern que estava format doncs, per altres persones que no són aquestes. Ara tenim doncs, una post-sentència i un post-procés de presó, amb gent a fora ja, amb un 52% que no és un 52% real,
I això requereix un replantejament amb un govern, o sigui, amb una aposta que hem fet de govern. O sigui, jo parteixo de la base de que Jordi Turull és a la direcció i ha de fer un paper clau en aquesta direcció. I Jordi Sánchez està cridat a fer també un paper clau, perquè és el nostre secretari general. Es pot reformular competències i atribucions. De fet, dins del departament reformulem competències i atribucions cada 2x3. Doncs també un partit polític. Per què? En base a l'encaix. Són persones que en cap cas en podem prescindir. Ja ens han fet perdre prous actius. Ja ens els han apartat prou. Per tant, no podem perdre actius en un partit polític, que són els nostres i són els que estimem i els que valorem. Ara, doncs, adequats al que hem de fer.